Tot i l'aparent normalitat a la feina després del confinament total, no ha estat tan així. El que ha passat és que sí que és cert que de manera ordenada en el transport públic i en general la gent ha anat als seus llocs de treball, però en molts llocs de treball avui no s'ha pogut produir l'activitat econòmica perquè no hi havia les mesures de condicions laborals necessàries de seguretat en el treball. I per tant, en moltes empreses el que avui s'estan negociant és com s'ha de treballar, en quina gradualitat, en quins dies, en quines hores. Per tant, és molt important que, malgrat aquesta aparent normalitat, siguem vigilants de les condicions de treball i també, sobretot, de com es va a la feina i en condicions de salut també. És molt important que la seguretat la fem en cada una de les nostres actuacions i, per tant, que en els propers dies aquesta normalitat continuï perquè mantenim les condicions de seguretat i exigir a les empreses que de manera clara donguin les condicions de treball necessàries perquè les feines es puguin fer en condicions de salut. No podem permetre que els centres de treball puguin ser una font de nous brots de contagi del coronavirus.